Va haver molta inquietud. Va haver molta inquietud, molts sectors progressistes i molts sectors, no només defensors de la llengua, sinó simplement amics, no? de la llengua se van veure molt espantats, no? de ser pas endavant, no? que podria suposar la efectivitat real, no? de que això tinguera una efectivitat real. No? Per tant, no ens va sorprendre, no ens va sorprendre perquè esperàvem que les persones, les amigues i els militants i les persones que treballen per la llengua responguérem i responguérem de la forma que ho van fer, no? En debat públic, en comunicats, en articles, i ha hagut menys mobilització social. Això sí que ha hagut, és més escassa també perquè, no, què t'he de dir, no hi ha una gran... No estem en el millor dels moments d'un múscul social ahí potent, encara, però va haver debat, que era lo important, va haver ahí bona argumentació. Hi ha un conflicte per a aquells que volem viure en valencià en plenitud i que tenim dificultats, perquè més enllà de l'àmbit educatiu, costa des de lo més fonamental, que és trobar llibres en una llibreria, fins a una vida cultural mínimament plena, no? De gente de cine, de teatre, anar a comprar, ja te fas, no? El teu nínxol, ja te fas tu la teua ruta, no? de comerços que saps que t'entenen o que t'atenen o que t'escolten sense més en valencià, ja tu fas, cada un ja mos fem la nostra ruta, no? Els nostres cercles i anem vivint en bastanta normalitat. Ara, si qualsevol persona vol eixir al carrer i viure plenament en valencià, no és possible. No és possible fer-ho en normalitat. A veure, podria haver fet més o podria haver fet menys, com per exemple la llei de plurilingüisme. Se la podria haver estalviat i això ja hauria sigut molt. Molt perquè ha sigut, per al nostre entendre, un atac a la línia als programes d'immersió lingüística, que eren majoritaris en moltes comarques. Sí que garantia que aquells centres que tenien una docència menor en valencià estigueren obligats al 30%, però això a la pràctica és una assignatura més de valencià, però sobretot ha sigut un retrocés en els programes d'immersió lingüística, que eren els únics en moltes comarques, i hi ha hagut un retrocés en la presència de la... Haguera pogut fer més, sí, però també s'haguera pogut estalviar aquesta llei, com a mínim en el sud.